Pasa, pasa. Què farem? Caga la puta que va parir. Que no sabeu on pegueu o què? Se fareu un mal i tot. Ponla arriba, ponla arriba. Arriba! Un poco cariñoso. Sí. Ai, sí. Senyors del mig. Quan dir que s'hi fiqueu cap a mi. La càmera pa que sí, no? Ai, que la puta. És que anem més tard. Ja, a mi no me'ls veu? Més tard. La directora i que estigui a casa. La meva a les 11, a l'hora que estaran ja avui. El meu anirà a escola, que no anirà a escola, i a les 11 anirà allí. Ja vestit i tot. Bueno, a veure, cada un d'ells i tot. Jo que ho aniré a sopar avui. Sí, porta aquesta grapa, me cague l'hòstia. Ah, sapiguis que m'ha de despedir.
I la Lola havia de 5 anys i no te tenia Lola i els pares mira, jo que dintre ja m'agradaria. Què dice que tu gerete? No. Una que té xiqueta soles? Una memolla que pareix que una memolla que pareix. Oye, ya no digan, ¿para qué mamá en diciembre? Mira, una chica igual. Carmen, viene si que se habrá metido que no. Sí, Sergio tampoco. Apa ya?